ni a l'exterior i ja ni als interiors. Ja no és obligatori dur la mascareta. És tan sols una recomanació des de dimecres passat. Només en alguns casos és imprescindible. Però així com hem vist que hi havia ganes de treure's la màscara, d'altres són prudents i és que no oblidem que el virus encara hi és. Així com molts no ho han oblidat, d'altres no recordaven la fesomia dels companys i amics. A moltes feines, inclosa la nostra, aquí ha vengut de nou. Demà serà el seu torn, els més petits, els que entraran per primera vegada a les aules, aquesta vegada sí, amb la rialla descoberta. Els alumnes només l'hauran de dur en cas que utilitzin el transport escolar quan no es pugui garantir una ventilació adequada si aquest va ple. Pel que fa al personal docent, es recomana l'ús quan no es pugui mantenir la distància d'1,5 metres o quan hi hagi persones vulnerables dins l'aula.